argüe, obsecre, increpa. Són tres paraules, estimats germans i germanes, tretes de la traducció llatina de la segona carta a Timoteu que avui hem llegit i que estan incrustades en el nervi vertical del marbre de l'ambó del qual us adreço aquestes paraules. Argue, obsecre, increpa. Reprèn, interpel·la i exhorta. O argumenta, desvetlla i anima, podrien traduir amb un llenguatge més dinàmic. Argumentar, desvetllar i animar per mitjà de la vitalitat que posseeix la paraula de Déu. I aquesta paraula va dirigida a tota la persona, a la ment i al cor que decideixen, a les mans que concreten. Són paraules inspirades i inspiradores, no tant pel que literalment diuen, sinó pel que interiorment provoquen. Les lectures d'aquest diumenge es mouen en aquestes tres dimensions profundament humanes que representen la ment, el cor i les mans. Ens fan raonable la confiança en Déu, desvetllen el sentit de la pregària i ens animen a viure en una esperança activa. L'evangelista Sant Lluc introdueix la paràbola del jutge injust i la viuda per recordar-nos la necessitat de pregar sempre sense perdre mai l'esperança. La pregària és senzilla però insistent i perseverant. La viuda posa la seva vida en mans del jutge i finalment, contra tot pronòstic, davant d'un jutge que no tem Déu i no té gens de respecte pels homes, obté justícia. L'accent aquí està en l'actitud insistent i perseverant de la viuda que acaba vencent la desídia del jutge. Jesús pren l'exemple d'aquest personatge negatiu que finalment acaba obrant bé per fer veure amb més claredat que Déu, que és bo per naturalesa, més encara que és l'únic bo, atén sempre amb molta més generositat la pregària dels qui l'invoquen. El Senyor veu, però, en la viuda el poble d'Israel, que en la seva pobresa reclama a Déu nit i dia la salvació i afirma que Déu farà justícia als elegits que li reclamen nit i dia molt aviat. Jesús està anticipant veladament l'hora de la seva passió i de la seva resurrecció d'entre els morts, que serà la resposta de Déu al poble d'Israel i a la humanitat sencera. Una resposta que Israel potser no esperava, però és la resposta que el món necessitava, perquè Crist ressuscitat és la resposta més vella als interrogants més foscos i a les preguntes més grans de la humanitat. La resposta de Déu a la pregària del poble escollit és Jesucrist, i encara Jesucrist ressuscitat. I a partir d'ell, totes les coses prenen un nou sentit. Ja no es tracta d'alçar les mans per guanyar una guerra, sinó de formar part de la construcció de la pau que beneficia a tots. I sense deixar el tema de la pregària, podem veure com el mateix evangelista, que ens narra la paràbola del jutge i la viuda en l'Evangeli, en el seu segon llibre, Els Fets dels Apòstols, ens explica com van entendre els primers cristians aquest pregar sempre sense perdre mai l'esperança a partir de la resurrecció del Senyor. Ho feren en unanimitat, entre la lloança i el discerniment. Veiem el dia de Pentecosta, ens diu Sant Lluc, que pregaven tots junts en un mateix lloc i que eren unànimes a les hores de pregària. La pregària, com a lloança, no és una evasió, sinó una anticipació del món nou, per no oblidar vers on han de convergir tots els nostres esforços. Més endavant, en el capítol 4 del mateix Fes dels Apòstols,
reflectint els moments de tribulació que vivia la comunitat, la pregària esdevé discerniment. El primer que els deixebles demanen en la pregària, sorprenentment, no és la protecció. No demanen ni tan sols la fi de les persecucions que comencen a sorgir. Es demana discerniment per veure i comprendre el moment present, més enllà, evidentment, dels esforços i les precaucions humanes que segurament van prendre. Aquesta interpretació del moment present es fa a partir del coneixement orant de l'Escriptura. El primer que es té present és la transcendència de Déu, la seva sobirania sobre el món, la seva acció en la història d'Israel, i a partir d'aquí es llegeix l'avui de la tribulació en clau d'identificació amb la vida i la passió redentora de Jesús. Una vida que, gràcies a l'Esperit, continua en la comunitat cristiana. D'aquesta pregària de discerniment dels primers cristians, no us sembla que tenim molt a aprendre encara nosaltres? Sovint la nostra pregària és més de petició que de lloança o d'agraïment, més interessada en coses materials que no pas en la de l'Esperit. Demanem i ens desanimem quan no obtenim immediatament allò que hem demanat. Però l'oració de petició, segons els fets dels apòstols, és força diferent. La comunitat demana una sola cosa: poder continuar vivint i anunciant amb coratge la paraula de Déu, de manera que es manifesti la força transformadora de l'Esperit de Déu en el concret de la vida, perquè el món pugui anar transformant-se en part del regne de Déu. Nosaltres diríem, perquè l'estil de vida de tots els qui de tots estigui més d'acord amb la dignitat humana i en harmonia amb la creació. Preguen perquè els qui s'odien arribin a estimar-se com a germans. En una paraula, preguen en paraules seves, però segons el sentit de l'oració del Senyor, el Pare Nostre. Aquesta és la base de tota pregària cristiana. El cristià que, pregant així, hi posa l'ànima i la vida, forma part, com Jesús mateix, de la resposta de Déu al món. L'Evangeli d'avui acaba fent servir el registre de la provocació per desvetllar en nosaltres la sana inquietud de l'esperança que ens mantingui desperts per percebre el seu pas entre nosaltres. Quan el Fill de l'Home vindrà, creieu que trobarà fe a la terra? El Senyor vindrà a la fi del temps, i per a cadascú de nosaltres, certament, a l'hora de passar d'aquest món al Pare. Però també passa ara i aquí, en cada persona i en cada esdeveniment. La pregunta, doncs, serà: trobarà, doncs, prou fe en els nostres cors ara que se'ns tornarà a donar en l'Eucaristia? Hi ha en nosaltres una fe i una voluntat prou disposades a deixar-se treballar ara pels valors del regne? Pot trobar avui el Senyor en nosaltres una fe prou compromesa i joiosa com perquè el món pugui veure en ella la bellesa del seu rostre?